Aquest cap de setmana comencen aquestes dates de Nadal en què en el nostre territori tenim aquesta mobilitat, aquestes visites que fem entre familiars, també aquestes activitats en l'exterior. I a més, aquest cap de setmana també hem tingut aquesta previsió de pertorbacions que es poden produir de cara a la setmana que ve també. Què demanem des de Protecció Civil? Doncs demanem tenir aquesta cura, aquesta vigilància amb la meteorologia que tinguem en els llocs on vulguem anar i on estiguem per preveure què podem fer i quines mesures hem de prendre. Des del CECAT ja hem posat aquesta alerta del Pla Inuncat, avui en aquests moments, i de cara als dies propers anirem fent seguiment de manera estreta amb el Servei Meteorològic, amb els municipis, amb els ajuntaments, amb les entitats, per anar mantenint-nos coordinats amb aquesta informació, per valorar quin és el seguiment que cal fer en aquesta meteorologia que tindrem. Cal que siguem molt amatents, que siguem molt vigilants, que tinguem aquesta previsió de vigilar com són les zones que tenim properes i en quina situació estan i que estiguem molt preparats.